Quatre Gats és un espai mític de la bohèmia barcelonina on Picasso va donar les seves primeres passes com a artista. De fet, la seva gran primera exposició personal va tenir lloc aquí, en aquestes parets. Més d'un centenar de retrats d'amics seus, intel·lectuals, escriptors de l'època van ser una mena de bateig de Picasso a la Barcelona de l'època. De tota manera, els Quatre Gats és un local que ha estat, en certa manera, mitificat. Doncs per què? Perquè en realitat no era una sala d'exposicions a l'ús. La sala per antonomàsia de Barcelona era la sala Parés, que era on exposaven els grans artistes. Picasso en aquella època encara no havia adquirit un estatus important i, per tant, doncs va exposar aquí els Quatre Gats. Eren exposicions molt improvisades. Fins i tot l'exposició de Picasso sabem que les obres estaven penjades amb xinxetes. D'altres obres que no cabien a les parets estaven pel terra o fins i tot en carpetes que els col·leccionistes o possibles compradors podien fullejar. Per tant, va ser una exposició realment molt modesta, si bé la història l'ha anat magnificant. Els Quatre Gats va ser per a Picasso un espai molt important en diversos aspectes. En primer lloc, per la relació que va poder tenir amb diferents artistes intel·lectuals de l'època. En segon lloc, perquè els Quatre Gats va ser sobretot un espai de transmissió de la modernitat parisenca. De certa manera, els Quatre Gats va anticipar-li a Picasso una modernitat que posteriorment trobaria a París. No hem d'oblidar que els Quatre Gats és una derivació o una mena d'epígon del mític local parisenc de Chat Noir. En aquest sentit, per a Picasso va ser un espai d'abeurament intel·lectual molt important. Hem de tenir en compte que va fer una relació molt bona amb el barman, el Pere Romeu, amb la seva dona. Els dos els va retratar, també el seu fill. Però a part d'això, van adquirint una relació més estreta amb el local i fins i tot va arribar a realitzar una tarja publicitària i els menús del local. Per tant, el nivell de relació de Picasso amb els Quatre Gats va ser molt important i molt estret. Però hem de tenir en compte que va ser un local que, malgrat la dimensió que ha adquirit posteriorment, va durar només 6 anys, del 1897 al 1903. Per tant, va coincidir aproximadament el final dels Quatre Gats amb la sortida de Picasso de Barcelona, que va ser l'any 1904. Els Quatre Gats, a part d'una taverna i d'una sala d'exposicions, era també un local multidisciplinar, on se feien tot tipus d'activitats, es feien puccinellis, es feien ombres xineses, i era un local on es donaven cita una gran majoria dels intel·lectuals i artistes de l'època. Però és cert que no tots estaven en un mateix estatus. Hi havia la taula dels sèniors, on s'hi donaven cita personatges com Santiago Rusiñol, Ramon Casas, el crític Miquel Utrillo, per exemple, que pertanyien a una generació anterior, eren molt més vells que Picasso i havien adquirit un renom en el món artístic que els permetia exposar, per exemple, a la Sala Parés, tenint un renom important dintre de l'art català. En canvi, hi havia una nova generació d'artistes, entre els quals s'hi trobava Picasso, artistes potser una mica més grans que Picasso, com Isidre Nonell, Anglada Camarasa, Joaquim Mir, etc., que eren la nova generació de l'art català que estaven d'alguna manera prenent el relleu de tots aquests patums. Eren artistes que d'alguna manera eren els moderns de l'època, per entendre'ns. Eren els artistes que pretenien ocupar un lloc propi dintre de l'art català i va ser precisament els Quatre Gats, a través de les exposicions que realitzaven, a través de totes aquestes tertúlies on anaven d'alguna manera cadascú explicant les seves idees sobre l'art, on anaven situant-se d'alguna manera dintre del panorama artístic català. No només pintors, no només artistes, sinó també molts intel·lectuals, escriptors. Per exemple, Picasso va freqüentar aquí els Quatre Gats a l'introductor de l'esperanto a Catalunya, Frederic Pujolà i Vallès, a qui va retratar. Va freqüentar a escriptors, com per exemple Josep Maria Folch i Torres, a qui va retratar també, a Rafael Nogueras Oller, escriptor. Va conèixer moltíssims intel·lectuals i molts altres que no va retratar, però que amb tota seguretat van freqüentar perquè va ser un local on va passar una gran part de la intel·lectualitat barcelonina del canvi de segle.